Bé, doncs ja estem aquí, com sempre, estressadíssims. Tu no estàs estressada? Jo estic superestressada. No, no m'ho estàs notant? Estic molt estressada. No pots dir? Molt, sí, perquè ara ve l'Ignasi i això m'estressa. Bueno, però escolta, aquest estiu, jo crec que tens un bon estiu, no?, per davant. Tots els estius són bons. Bueno, més pel fet de ser estiu... Home, això sí, el sol, ja, la platja, vacances... Ja és increïble. Sí. Temps d'enamorar-se, desenamorar-se, de passar-s'ho bé, de descansar, també, per què no, sí, després dels estudis. Bé, doncs ara és temps de Challenger amb l'Ignasi Muntanya. Què tal, Ignasi? Com esteu? Bé, estressats. Adeu. Ella no, però estressats. No, jo estic encara més estressada. Bueno, bueno, tu estàs vermella. Vermella, sí. Us podeu fora. A més, ara ja s'ha curat, anava a dir, està bona, està bé. No, està bona, sí, que està saludable, la veritat. Està saludablement. Bombó, bombona. Bueno. Aquí sí que és veritat que faríeu una parella televisiva. No, ho dic perquè la gent de seguida ho volia tot. Ignasi, Demi. Gemma, bueno, sí, farien una gran parella. Em parteixo en quatre parts. I feu una gran parella televisiva. Bombó, bombona. Bombó, bombona. Ja ho saps, Ignasi. Jo sóc ex-bombó. Ex-bombó. Què ens portes, Ignasi? Avui us porto al Challenger... No sé si tu potser l'has fet alguna vegada. L'has vist segur. Aviam. Quin és? Aquest, com es diu això? Bottle Flip Challenge. Bottle Flip Challenge? O no sé si li dic bé, però, bueno, total. Vale, en què es basa? En què es basa? El de l'ampolla d'aigua. Ah, sí. Sí, veus? Vale. L'has fet? Algun cop has d'haver provat la tonteria? Fa anys, fa anys. Fa anys? Però sí, fa tant que estava de moda. Sí. És que ja està avançada. Sí. És un prodigi. És un prodigi. No, et juro, fa un any i mig o així, dos. Ah, cony, però llavors no fa anys. Dos, un parell d'anys. Vale, sí, bueno. I et va sortir? Pues anem a mirar si a nosaltres ens ha sortit o no, quan ens ha sortit. Vinga, va. Hola, gatos y gatas. Claudia está un poquito dormida. No es que hoy esté borde o sea arisca. No, es que simplemente todavía está en el proceso de despertarse. Buenos días, mi vida. Vale. ¿Qué challenge vamos a hacer hoy? El de la botella. ¿Cómo? El de la botella, ¿no? Ah, hay una mosca. Sí. Está aquí. ¿La veis? ¿No la veis? Bueno, nosotros sí. Vamos a hacer el Bottle Flip Challenge. Y Claudia va a intentar matar a la mosca. ¿Vale? No, I know your bitch is gonna like that. Ya tenemos la botella. ¿Quieres empezar tú? Vale, primero de tres gana. Vale. ¿Y el que pierda? Nada. Ha perdido y punto. Me voy a perder yo. Vale, empieza tú. Que siempre ganas tú todos los challenges. Casi. No. Claro, si lo hago yo primero, el primer de tres gano yo. Vaya hostia. Pues está enfocando solo. Sí, sí, se ve. Oh. No, pero ¿por qué repites? Porque no se me has dado. No, te has dado. Yo no tengo la culpa. No. ¡Uy! ¡Lo he conseguido! ¡Te jodes! El primero de tres. No he ganado. Es disléxico, no. Esto lo cortas, David. Sí, se me van a ofender los disléxicos. Esto todo lo entiende. Te jodes. Oh. Ahí sale el suelo. Es que lo estás haciendo por allí. Que sí que sale. ¡Oh! ¡Hostia! Tío. Es que esto no se puede hacer descalzo. Tengo que darle demasiado vacío. Sí, no va a tener fuerza, pero tú has querido esto. ¿Pero por qué tiras dos a la vez? No lo entiendo. Porque va muy parecido. No hay manera, esto es un drama, ¿eh? Qué asco. Como veis,
Somos unos cracks. A ver, está deteniendo un poquito de técnica. Es... Verás. ¡Uy, eh! ¡Ay! Esta sí que se ha salido del plano, seguro. Ya. Pero... Yo... Estoy muy loco. Ta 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 ta. ¿Qué haces eso de así? Ta, ta. Espérate que tú me das. Tú es que ni con esta ni aunque te ponga un camión, eh. No, amor, amor. Vigila mi pie, eh. Y ahora primera. Y ahora sin mirar. Uf. ¿Ya? Venga, va. Ya he ganado, pero es. Ha conseguido una. Va, vamos a conseguir tres con esta. Claro, soy primero de tres. No han ganado, solo llevas dos. Pero si habías cambiado a dos. No. Ahora te han prendido arriba. ¡Oh! ¡Venga! No, no, que queda una. Esa tres. Uno. Ya se ha despertado. ¡Oh! ¡He ganado! ¡He ganado! ¡Pringo! Ya está. ¿Quieres ver cómo has ganado? Bueno. ¿Te has enfadado? Se ha enfadado. No es un tema. Adiós, chicos. Adiós. Recordad seguirnos y suscribiros al canal, ¿vale? Adiós. Everybody gonna let the good times Bueno, doncs ja ho heu vist. Ah, ho hem aconseguit, de l'ampolla. Mira, m'hauràs d'ensenyar. Una tonterieta. A mi no em va sortir. No em va sortir? S'ha de provar diverses vegades. S'ha de provar. Jo crec que la pràctica. Va ser la primera o com per dir això? Unes quantes vegades. Ah! Aquí està el secret. Clar, home, si no, això... No, bueno, però té mèrit igualment. Sí, no, no. Hi ha alguns altres, mirant per YouTube i tal, que ho compliquen encara més, no? Però no m'he posat... Bueno, fan meravelles amb la botella. Bueno, millor començar per aquí. Sí, sí, sí. Ja està bé per aquí. I ara ja, doncs, fins al setembre ja, no? Bueno, i què aquest estiu? Què has de fer tu? Som una mica tafanets, eh? Què faràs, Ignasi? Fem el tafanet. Encara m'ho he de plantejar. Encara m'ho he de plantejar. Te'n pots anar amb ella a Cuba, vas, no? A San Francisco. A San Francisco. A San Francisco, mira. M'ha dit, a Florida, a Cuba... No sé, bueno... A Florida molt bé, eh? Sí, home... Ojalà, no he anat mai, però... Doncs jo he dit molt bé. Sí. Que guai. Bueno, doncs no ho sé encara, la veritat. He de pensar. Molt bé, doncs... Vaig una mica tard, però bueno, no passa res. No, bueno, poc, poc. Però tens tot de distinció. Però demà ara anar-me'n al final, a començar de setembre. Sí? Fa menys calor. Val la pena on vagis. Bueno, fa menys calor, és més barat tu i ja... És més barat tu, és important. Sobretot la pela i ja... Sigui com sigui, que t'ho passis molt bé, deixem d'acord. I ara anem a veure el nostre company, doncs, l'Albert. Ojo al gato. Sí? Sí. Bé, vinga, anem ara. Bé, doncs... Que surt d'aquí! Que surt d'aquí! Baixa! Cojo la manzana, tiro la manzana. Algun dia tindrem... Mira quin cavall que tinc avui. Avui tindrem que fer una coreografia, Josep. Una coreografia... No us coordinaríeu. Una què? Sí, coreografia. Ah, m'agrada dir una coreografia. Dic, ostres... No, jo encara no estic embarassat, però no ho dubto. Aquest estiu no ho dubto. Bueno. Deixem-ho aquí. Va. Sí, una coreografia, jo què sé, algú... També et podria ser, sí. Sí? No, que sí. Bueno, ens podríem posar a ballar aquí a sobre. No, no, sisplau. No? Home, així en pla... La Gemma sap ballar tango, no? No, aviam, un moment. Tango? Però tu l'has tret allò. Ah, no sé, qui em va dir que tu baile clásico, no? Feies? No. Clàssic? No és la Gemma. No, sí que has confós de rubia. Sí, m'he confós. Clàssic és un clàssic que hi ha... És un clàssic que hi ha. Ostres, no sé, Josep, ara que... Pelos. Parlem de la gent de la Beach, ara que estem ja a les últimes, estem acabant, és l'últim programa i jo tinc moltíssimes ganes de dir-vos que a veure si la propera temporada puc presentar jo i no ella. Bé,
No! A mi no em trauràs d'aquí, això ja t'ho dic jo. No, bueno, ho està fent suficientment... Sí? Sí, malament com per no seguir, però... Està bé. Quina nota em poses? A mi m'agrada. Un 5, no? Arribo? No, ho ha fet molt bé, no, Josep? No, jo crec... A Josep vam ficar un 10. Jo crec que... Va, un 10 no. Un 10 no, però un 8 i mig. No li hem fet encara, però a mi m'ha agradat moltíssim. Jo crec que no li hem fet mai un aplaudiment. Es mereix un aplaudiment aquesta milleta, perquè ho ha fet molt bé. Un aplaudiment, sisplau. Em deixeu sol! Bravo! Ui, el senyor s'ha quedat sol, eh? Gràcies. Parlem de la gent de la Beach. Sí. Nois, s'ha perdut aquella època de on tots anàvem a la platja amb família. Ai, sí. Sí. Ja no... La sandia. Sí. És que no existeix. Ha marxat. S'ha perdut, sí. Ja no és el que era. Aquells temps on els cotxes, no sé si us en recordeu, però formaven gairebé part de la fauna marina. No, no sé si te'n recordaves que la gent deixava el cotxe, però res, a la orilla. Sí, ja no es pot. Mm. Josep, tu havies anat algun cop a la beach, a la platja, amb 600? Amb la beach. No vaig arribar jo ja... Ja anàvem amb R5 ja. Però jo havia vist els 600, gent. Bueno, el meu pare... El senyor. El senyor, sí. Sí, que anaven 10 o 12, no? Jo no sé com podien entrar. Sí. Quants anaven amb uns 600? Home, mon pare sempre m'ho diu, això. I es ficava tothom. És que es ficava tota la família. És que no sé com es podia fer. I el gos, i el gat, i l'ocell, tu. Sí, tot. Era increïble. Però ara, avui en dia, la gent, els científics, es pregunten com cabien allà 10 o 12 persones. És un misteri. És un misteri. Misteri de la humanitat. Són coses de 600. Això només ho sabrà... Una generació. Bueno, i perdona, i en els 600 hi havia una vaca, i posaven el balancí i la iaia a sobre lligada. Home, la suegra. Era tota una fauna. Era com tot... que li cabia, la posaven al balancí i es posava allà lligadeta i veies arribar als 600 amb la iaia dalt. Era tot un conjunt, era tot i un espectacle. I és que la gent tindria que veure aquells temps. Jo ja vaig pillar els temps finals, vale? Jo tampoc soc tan gran, eh? Però... Avui va d'edats, el programa. Tu no 600 res, home. No, jo de 600 no. Avui a partir de... no sé, però... També tenim que hi havia aquesta fauna de la platja, no sé si us recordeu, de Bernardo Cortés, el senyor Palomino. Palomino, sí, Palomino, de la Barceloneta. Clar, de la Barceloneta. Aquí, l'estem veient. Sí, Palomino. És molt famós, la Barceloneta. A més, un tio que es fa pagar, eh? Bé, la taula et toca, però cuidado, eh? Va tenir cançons mítiques com la... Que no sé com en recordo. No sé, però jo he estat dinant a la Barceloneta i el tio anava a una taula i em toca una mica Palomino i el tio et diu, però millor, diu, són 40 euros o són 100 euros el que li passa i li donen, eh? Si el tio toca un parell de cançons... Tot això ja s'ha perdut, eh? No veiem tampoc que aquelles sombrilles amb la marca de la cervesa o del refresc de moda. Típic. Eren típiques i eren feies. Sí, molt feies. Molt antiestètiques. És que, bueno, però donava color, donava alegria. Era ir a la playa, eh? I la pelota del Nivea. Les vacaciones. Oh, però això encara, eh? La tinc aquí, gràcies, Josep. Jo tinc pelota del Nivea. Ja t'he trepitjat. No fotis, sí? No passa res, eh? Tirem el guió. Noi, perdona, però és que m'ha vingut al cap. La pelota famosa del Nivea, tu. Sí, sí. No passa nada. Ostres, la sogra que dius tu, la sogra aparcada sota de l'ombra, on te portava la nevera, que o era de color blava o de color vermella. I vestida, pobra dona, amb aquelles bates estampades. I no sé si t'hi fixaves que sempre a les sogres no sé què els hi passa, que les cames els hi queda curta i mouen així les potetes, no sé si ho has vist, mentre toquen la llueta. Clar, estan les sogres sentades, se'ls hi dormen els peus. A dintre, però trobem dos faunes, les sogres s'ajuntaven la fauna marina juntament amb la fauna del que podia ser la huerta de l'abuelo. Teníem a dintre ple d'embotits i teníem ple de productes de fruita dintre d'aquella nevera. Jo me'n recordo la meva àvia fer factures i tot. Què dius ara? Hombre. De la nevera? Clar, la gent arribava allà i és que tenia de tot. I tenia de tot. La gent demanava factura. Minibar. Abans, però, tenim també imatges molt típiques d'aquell temps. No sé si us en recordeu de la parella Los Morancos. Sí. Sí? Moranco. Els coneixes? No. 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 Jo tampoc. No en recordo. Bueno, jo els conec de la tele. De la tele. Clar, de la tele. Tenim unes imatges de la mítica entrada del Joshua.
no sé si, si et sona, entrant, entrant a l'aigua. Va ser molt mítica aquella... No me'n recordo d'això, però bueno. Aquell sí. any, no sé quin, hauria ser cap al 99 o així, però anem a, anem a recordar aquesta entrada a l'aigua de Joshua. ¡Gazpacho ni en la farda! ¿Cuánto ha hecho de gazpacho? ¡Ay, mira qué lindo el pareo! ¿Te gusta más? Sí, sí, sí. Mira, ¿a que te gusta? Sí, sí, ¿sabes dónde me la he comprado, no? ¿Dónde? En la butica, le, en los gitanos. La gente nada, la gente está igual, aquí la gente le da igual. Pan, he traído una poquita de sope para los niños, una poquita sí, de mortadela con escritura y un poquito de jamón dulce. Lo que yo no probaste ni una lata de anchoa esta que tú decías, de Santander, mamá, buenísima. ¿Dónde está la anchoa? La compré el otro día allí en el Más y Más. O más. O lo bien que me hubiera venido a mí las anchoas para pa los ardores. Pero desde luego que es que yo no sé, mira, y los botellines, y nos hemos quedado sin bebida, ¿eh? Que había traído dos cajas de castera. Y nos hemos quedado sin bebida. Vamos, es que ahora mismo estoy yo ahora mismo tartadita de los niños. ¿Dónde está el pan? Porque es que resulta que... Aquí hay pan, niña. ¿Ahí hay pan? Aquí hay pan, mira, hija. Pues mira, las únicas cuatro barras que quedan, o sea, ha traído 14 y están comido 10. Pero sí. Mira, ves, está el shop y las costas ahí dentro. Niña, que lo voy a preparar. ¿Y no crees que con por ahí esto... un poquito de cardo? Caldo de puchero. Ahí tengo un termo buenísimo que me ha traído. Buenísimo, es un cardito de puchero riquísimo. Pero esto, para lo, ¿tú lo quieres ahora? Ahora un poquito de caldo este me quita las alimentas. Aquí están bien los bocadillos, mira más. Para los niños, o le abro la barra entera. Así bueno, está bien, a la mitad está bueno, bien. Le voy a poner esto y te voy a traer ahora mismo esto. Espérate, sí, que le abro esto sí, y ya te estoy trayendo ahora mismo el termito de cardo que lo tengo ahí para ti. Chiquilla. Mira, ¿quieres que te lo traiga o qué? Venga, tráete el termo. Mira, niño, mira. Yo meto una mijita de carne de estas y para adentro, porque esto se lo come el niño también. Antonia, ¿qué pasa? Deja la carne. Sí. Y llama ahora, vendrán las criaturas con hambre. Sí, es que van a venir. Bueno, y le pon un cardito antes. A un cardito voy a. Y ahora queda corta con el cardo también. No, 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 me ha traído un termo divino de cardo, un termo de cardo del pusero que te va a quedar muerta. Vale, esto es verdad, esto es verdad lo que dice. Claro, mira, ella. Me ha quedado corta, mira, con el termo. Y me quedo corta, me gusta quedarme corta. Mira. Esto te ha traído. Sí, esto. Mira, mira qué termito me ha traído, mira, mira qué termo más lindo. Aquí, lleno de cardo del pusero. 55 litros, ¿no? No, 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 este da 200 litros en cana. 200 litros en cana, porque tú sabes que por la noche un cardito siempre viene bien. Y los niños se lo toman con pajita, sobre todo Joshua. Así que voy a preparar los bocadillos, venga, ya está ahí. Dame a levantarme. A ver, quita, espera, os, qué coraje me da de que me diga que me ayuda a levantarme. Os, échate para arriba, están cajados en las sillas. Esa es una mano. ¡Ay, ay, ay, ay! Oh. Antonio, no me ha puesto protección. ¿No? Con lo blanca que estoy. Te vas y con lo blanca que estoy. Mira las botellas mira, por medio. Esto es una porquería que la gente en la playa deje la porquería por medio. Sea la gente educada. ¡Educación! Y no deja las cosas por medio, tira y recoger pero la basura. Pero si esto te la bebió tú. Que la gente está muy mal educada. Mira, mira qué sope más linda ha traído. Mira, mira qué sope. Toma una mijita de sope. Venga. Mira, que esto te va a gustar antes del caldo, que esto es muy bueno. Toma una poquita de sopa. A las ardentías, bueno, sí, venga, toma, una poquita de sopa. Toma, una poquita más. Toma, toma, una poquita de castell. Toma. Que és que són grans, grans. Ara, jo també et diré una cosa. Està bé aquest tipus d'humor, però... a mi m'agradaria tornar-lo a recordar. Jo vull que tornin els Morancos. Bueno, de fet, no sé si tenen un programa... Sí, encara... a Tele... Canal Sur? Tele Sur, o Canal Sur, o Tele Sol, o por ahí, sí. Encara tenim l'oportunitat sí, de... No, i es fan bolos i tot això. Si, no, si feu zapping, tu que saps el que és zapping, no? Ah, vale. Bueno, jo què sé, jo què sé. Has vist, has vist quina cara, Josep, que m'ha posat? Sí, home, això que... són 10 programes de penalització, és no? És que em fa uns comentaris, sí, veus? T'has passat, eh? Són 10... mala intenció, eh? Ah, no, són 10 programes, eh? Ho posa què faries sense 10 programes sense mi? Aquesta és la pregunta. La veritat és que faria bastanta cosa més que no passarà. Ah, sí? Sí. Ostres, la platja ara ja no és el que és. Ara la platja, nois, està plena de models. Està plena de fotògrafos i d'Instagramlins. Paratxis, no? Instagramlins. O sigui, està ple de belleses. Lo dices por mí, ¿no? És una d'elles. És una d'elles. Ple de música de discoteca, de mojitos, de còctels. Oh, mojitos. Tot és luxe i tot és... ja no és. On està allò? S'ha perdut. Bueno, són altres èpoques. Tu vas ara a la platja? Sí. Ja, ara aneu amb aquests tanguetes que es posen... no sé si... No, jo no vaig amb aquests tanguetes, eh? Ah, ja, tot. Jo no. Hi ha qui va sense tanga, en tanga o en banyador, o en biquini. Ja, hi ha bueno, moltes coses. Perquè... ah. Perquè antiga, ara s'ha tornat a posar de moda, però antigament es portava el Marco Paquetti. No sé què? Si el Marco Paquetti és aquell... de marcar Paquetti. Aquell que t'agafa tota la bossa amb els ous. Ja, és que hi ha molt de les noies, però els homes també
veus unes coses, vale, més curt, allà més apretat, que sembla que vagi a explotar. No, jo... a més a més, és dolent per la pròstata. No. Entre altres coses. Jo aposto pel Marco Paquetti, és més. I jo crec que amb el meu cuerpo serrano, rebosante de greix, crec que aquest any el Marco Paquetti serà una de les... Tornarà de moda, Marco Paquetti? Sí, aquest Marco Paquetti tornarà de moda o què? T'interessa? Que sí, el posarem de moda. No m'agrada les coses senyides. El posarem de moda. Abans de seguir, vull recordar, Josep, que el socorrisme ha millorat bastant, molt, perquè en recordo que tenim aquest estiu... el vam veure ja un cop, no feia un Marco Paquetti, però sí que teníem el Joseph Buchanan, aquí el tenim, un altre cop. No saps qui és el Joseph Buchanan? No. Sí, que va sortir... Home, Josep, em van fer un muntatge, però tu mires el gato? El presentador no mira el gato? Sí, és veritat, sí. Que van fer un muntatge amb en Josep. Sí. No se'n recordeu? No se'n recordeu. Que mentirosa que és. Que mentirosa. Ui... Mira! Sí! Si és que és mítica! Josep, neda una mica! No, aguanteu, per favor! ¡Despelote! ¡Vale, despelote! Josep, venga, afuera todo! Venga, pa' afuera todo! Acabem el gato i acabem amb la... A ver, que sí, a tomar por culo. Ara, que se está despilotando. No miris. La propera. Fa 8 anys ja. La temporada aquí a l'Ojo del Gato. No miris. Jo, amb el Marco Paquetti i Josep Buchanan, ens anem a... Fins a la playa. Me voy para la playa. Adiós. Adiós. Has dit el Marco Paquetti? Jo hi ha un paquet, o no? Ara tu, corre! No. La dubte és que s'ha anat tan de pressa que la càmera no sé si ha pogut agafar el Marco Paquetti que duia. Bueno, no cal. No cal, no? Que ho vegi. Perquè portava un Marco Paquetón. Exacte. Era per pressió. Jo crec que ho ha fet expressament. Bueno, coses de l'estiu. Despedim el Lladó. Gràcies per estar amb nosaltres. Esperem la temporada que ve. És un fenomen. Sempre dic que és un crac. I té un gran futur, com tu. Però de moment un 8 i mig. Espero a Sandy. Ja, mica en mica, ja veuràs com sí. Només espero que quan estigueu allà, en els andares de la fama, en la cresta de la fama, se'n recordeu del Sunyol i de mi. Hombre, això segur. Sí, això ho diuen tots. Jo us porto el meu cor. És de veritat. Bueno, amb això ja n'hi ha prou. No cal que ens dongueu un tant per cent i coses d'aquestes, però també estaria bé, el 20% de 3 milions que ganes. Vinga, va, 50. Bueno, vale. Queda escrit aquí, eh? Et faré el meu manager. Ara, mira, això estaria bé. Ah, veus? Doncs Ojo al Gato, home, et toca la teva secció. De què ens parlaràs avui? De Sant Joan. Molt bé. Es veia, no? Home, està molt bé. M'agrada. Avui, de fet, desmentiré un mite. Aviam. Un mite que inclús tu has dit malament. I tots fem malament, de fet. Que és pensar que la nit de Sant Joan és la nit més curta de l'any. No, sí, aviam. Anem a aclarir-ho. A veure, espera. No, qualsevol meteoròleg d'aquests et dirà que no és així, ja ho sabem, però es diu. Ja, es diu, però no ho és. Astrològicament no ho és. No ho és. I hem de ser precisos i dir les coses bé. Això ja ho sabem. Perquè la nit més llarga o més curta, quasi mai coincideix. Quina és la nit més curta? Tampoc és la que diem. Doncs ho vaig explicar. T'explico, va. Sí, perquè l'edat no la sé. No, tampoc ho vaig decidir tant. Matemàtica, no ens ficarem aquí. T'aixafaria el guió que diu el senyor. Ja, és que ens xafes aquí tots els guions, eh? Per això. Venim un rere l'altre. Va, vinga, explica. Vale. El solstici d'estiu, que és el dia 21 de juny, és el moment en què comença l'estiu, que dura fins al 22 de setembre. I dura més o menys aproximadament 93 dies. Això digue'ls... Sona tan bé, al principi d'estiu, dir venen 93 dies d'estiu. Això si dius el del xiringuito, que quan plou, diu, tot està al verano. Que es posen a plorar perquè no hi ha paella, no hi ha nada quan plou. Pobres els xiringuitos. És que això és el bo. Tècnicament és així. Això és el bo. Ara ens plantem el 22 de juny amb 93 dies estiuencs, però a partir d'aquell mateix dia, o del 21, crec, el sol cada dia tardarà més... O sigui, es pondrà abans i sortirà més tard. O sigui, en aquests 93 dies anem en fallida, en veritat.
Hi ha menys calor. I que trist és, eh? És trist. Quan hi ha poca llum. És tristíssim. No. Però això hem d'aprofitar el moment. I a més, que quan canvien l'hora, a mi em maten, eh? M'agafa una depre. Ja. Però no la canvien fins al... Ja, però no et dones compte i els estan canviant. Escolta, aquesta gent. Oh, és que el temps passa tan ràpid. Que ara deixin estar el sol tranquil. Hem començat l'estiu i ja l'hem acabat amb el programa. Ja he acabat. Ah, digues, digues. Llavors, la pregunta que us estareu qüestionant és quina és la nit més curta de l'any? Bé, doncs, com ha dit el meu company, que ho ha dit molt bé, aquesta nit varia depenent del calendari gregorià, o sigui, depenent de l'any i de la rotació que fa la Terra. Però les dates cauen entre el 20, 21 i 22. Normalment són aquestes les nits més curtes i els dies més llargs. O sigui, potser aquest any ha caigut el meu cumple. Bé, no ho sabem. Imagina't. Bé. La bona festa que es pot fer. Clar. Però és normal que hi hagi aquesta confusió perquè abans que s'apliqués la correcció del calendari gregorià, el solstici d'estiu sí podia caure realment el 23, el 24 o inclús el 25. L'únic que després ho havien de col·locar i calcular bé i llavors cau abans. Llavors, l'origen de Sant Joan. Tu saps per què celebrem Sant Joan? Perquè es tiren petardos. No. A bar. Té alguna cosa a veure amb les bruixes o alguna cosa així? Cremaven... És que això és veritat, ho vaig buscar i hi ha moltes llegendes... Hi ha llegendes d'això, que cremaven... Però molt, eh? O sigui, és de les festivitats que més sí. Llegendes... Suposo que això ve d'any o s'ha antigüament, que coses d'aquestes. Sí. Ho explico. Bueno, jo he trobat algunes versions que ja des de l'època neolítica que es fa, que es celebra el Sant Joan, i els grecs, per exemple, feien festes dedicades al déu Apolo i els romans en honor a Pales, que era la divinitat del foc, perquè com que veien que a partir d'aquell dia, el 24, el foc començava a perdre força, per dir-ho així, doncs clar, li feien la festivitat perquè no la perdés. Ara, tampoc funcionava, perquè la perdia igual. clar. Bueno, però ells il·lusionats. I a més és maco de Sant Joan, que és l'única festivitat que se celebra el naixement d'un sant i no la mort. O sigui, normalment sempre celebrem les morts dels sants. Mm. I Sant Joan és el seu naixement. Pues estupendo. Vull dir, és com els dies més bonics. Entre que comença l'estiu i el meu cumple i Sant Joan, són els dies més brillants de l'any. I Sant Joan, bueno, a mi és una de les festivitats que més m'agrada. I a cada lloc ho celebren diferent. Per exemple, a Ciutadella, que fan allò dels cavalls, que jo hi vaig anar l'any passat i és impressionant. O sigui, impressionant. Mira, els petardos em fan por ja. Allà també vaig tindre una mica de por. Has anat, tu? No, però sé que tiren trabucos i coses d'aquestes, no? Bueno, és que tens el cavall aquí davant i s'aixeca, que sembla que se't vagi a menjar. Ho he vist reportat. Sí, no estava a primera fila, estava una mica més enrere. Jo he estat a Ciutadella diverses vegades, que m'encanta. És molt maco. Però no he vist aquesta festa, la veritat. Doncs val la pena. Podries anar aquest Sant Joan. Bueno, sí. Val la pena, eh? A mi m'agrada molt. Bueno, vaig passar una mica malament. Si em deixa el senyor Sunyol, li preguntaré, aviam. Anem tots els del gato a Ciutadella. El senyor ens invita tots, com que farà 80 anys. És veritat, però hem de celebrar, eh? Sí. Ens apuntem. I també hi ha una altra tradició molt coneguda, que és el salt de la foguera, que és saltar per la foguera, que clar, s'ha d'anar amb compte, perquè a Galícia, per exemple, diuen que s'ha de saltar 7 vegades. Això ho fa a molts llocs, això de caminar sobre les brases. Jo això ho trobo... Però es posa una grasa, no, el peu? No ho sé, jo no ho he fet. I no ho faré. Jo tampoc ho faria. Sant Joan no ho faré. Ho faré perquè ho trobo... Però crec que, a part que no deixa de ser perillós, suposo que es posen com unes grasses. Algú es posa... Clar, algú s'han de posar. Que no deixa de ser perillós, suposo que té tot una mica de tècnica, eh? Si jo valem més mana que força... Ha d'haver truquillo. No, truco més que tu, tècnica. De saber passar de pressa o com... Després sempre hi ha el típic boig, borratxo, que està animat i... Ah, jo també puc! Aquest és el que es crema. I vinga, i per la foguera tots. Aquest és el que es crema, sí. I també vull destacar, que és una cosa que m'agrada molt, que Sant Joan és una festivitat que ho vaig trobar d'això de les bruixes que deia el Josep, per atreure l'amor. A més m'encanta perquè sembla que totes les festivitats realment al final acaba ben el significat de l'amor i que totes serveixen per atreure l'amor. Però esperem que aquest Sant Joan tothom trobi el seu amor o els que ja l'han trobat, que el mantinguin. Això, que costa més mantindre que trobar. O bueno, depèn. Trobar també té el seu, eh? Bueno, però quan el tens s'ha de mantindre. S'ha de cuidar, s'ha de cuidar. Això 100%. Que les parelles cada vegada duren menys, no sé per què. Ja és trist, no? Bueno, depèn.
tampoc hem d'estar aguantant, home. No, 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 sí, clar, sí. Si no s'està bé, si no s'està bé, es deixa. El que s'ha de fer és ser civilitzat dins del que es pot, de dir, bueno, de bon rotllo, que es diu, no? Ja, acabar bé almenys. I acabar bé, i ser amics i tot això. L'amor és com una flor, s'ha d'anar regant i s'ha d'anar cuidant. Molt bé. Quan es deixa de cuidar, es podreix. Sí. Ja ho s'ha de tallar. El que passa que a vegades la flor s'enamora d'una altra flor. I després hi ha les abelles, també. Que van picant el polen. Els picaflors. Malament, malament. T'he fet un lío, eh? Ens han llunat de... No, ells ja sabem que és molt complicat, no inventarem res, i jo crec que, bueno, és anar fent, anar vivint, i intentar ser feliç, que ja és prou difícil. I a poc a poc, exacte. Ja viure l'estiu, que comença. Això, eh? I ser feliç amb la mesura que es pugui. Amb el que es té i ja està. I ja està. Molt bé. Que filosòfics, avui. Sí, avui despedim el gato, i tot que estem contents i que, bueno, doncs, per l'estiu, i és cert que estem molt contents, serà important aquest llaç. Mm-hmm. Veieu? Aquest llaç. Jo, per la meva part, el seguiré portant fins que, com jo entenc, es demostri que hi ha democràcia i que hi ha llibertat d'expressió, i que considero que aquests senyors no tenen que estar presoners. I esperem que quan tornem al setembre, de veritat, us desitjo d'acord, que hi hagi diàleg i que aquesta gent estigui on ha d'estar, que és a casa seva. I dit això, ja que em perdonareu... Tant de bo el primer programa que fem del gato del tornar... Correcte. Podem dir-ho. Podem dir-ho i no tinga que portar allà aquest llaç... per aquesta causa. Dit això, des d'aquí a tots els presoners polítics una abraçada, un cant personalment a lo que és la democràcia i entenc que llibertat d'expressió, i desitjau-vos a tots un bon estiu, que sigueu feliços de veritat i que us ho passeu bé, no? I, bueno, a gaudir. I després sempre la frase típica del gato, si veus no condueixis i condueixis. Condueixes, no veus. Passeu-vos-ho molt bé, gatos i gatos cessades. Tornem, si Déu vol, setembre, octubre. Endavant. Gato estressao. Gato estressao. Gato estressao.